Esto es un desastre, no hay nadie en la libreria i això és, avui som, ho gravem això en divendres per emetre-ho dilluns, no sabem què haurà passat dilluns, de moment estarem en un estat d'emergència atroç i nosaltres el que volem és tancar si ens fan tancar, resistir si podem resistir, no infectar-nos, ho volem tot. Aleshores, de moment, com que no sabem què passarà ni avui, ni demà passat, ni dilluns, ho hem decidit aquí, intentar fer aquelles recomanacions com si fossin les últimes recomanacions de Documenta. Aquells llibres que no podeu deixar de llegir si sou clients de Documenta, o sou seguidors nostres, o simplement sou bones persones. En aquest estat d'emergència disposem ara els llibreters que estem aquí de reserva a dir-vos uns quants llibres que per nosaltres són importantíssims. El primer llibre que podeu emportar-vos en aquesta època de penúria i tancament a casa és El maestro Juan Martínez que estava allí, simplement perquè és un gran llibre d'història divertit en la Rússia de l'inici de la revolució.